moltes de vosaltres durant aquests dies haureu passejat pel Parc Nadal i haureu vist la font recuperada dels anys 60. Volíem fer un acte presencial, però la situació actual no ho permet i per això hem volgut fer aquest petit vídeo explicatiu de la seva història. Aquesta font del pintor santfeliuenc Joan Torres, que ens explicarà també els seus orígens, simbolitza el Sant Feliu industrial, el Sant Feliu agrícola i també l'element central, l'element identificador de la nostra ciutat, el nostre símbol, que són les roses. El Parc Nadal durant molts anys ha sofert canvis i modificacions, però la gran modificació encara està per arribar un cop se soterri les vies del tren i puguem ampliar tota aquesta zona verda fins a arribar a la part de sobre de la via, a la part de Can Fargues. Aquesta obra és una mostra molt clara del llegat de Joan Torres a la nostra ciutat i crec que recuperar la seva obra i recuperar el prestigi de la seva persona doncs és un acte de justícia del qual doncs crec que hem d'estar tots molt contents. Em va semblar que seria un bon moment, una bona aportació, aquest homenatge ciutadà a Joan Torres Viver, la recuperació per la ciutat de la seva obra. S'ha dit que són les activitats santfeliuenques i de fet és un relat en relació amb les estacions relacionades amb les activitats santfeliuenques. La rosarística a la primavera, en aquesta part central hi ha dues estacions, el blat, que representa l'agricultura, i també l'estiu. I en aquesta la verema, que encara que és setembre ja anem més cap a la tardor, que és una altra de les activitats importants, i en aquesta que diríeu que és la indústria, però no és només la indústria, perquè si veiem, aquí estan recollint olives. De fet, és una alegoria de l'hivern. El que passa que en aquella època potser no hi havia massa gent que es dediqués a dibuixar o a fer, etc. No? I llavors aquí doncs, bueno, l'Ajuntament, sí, el Torres, no? I bueno, i va arribar així molt de costat, dir la cosa, no? Jo penso que l'aspecte de la font és una cosa que és, anava a dir vital, no, però vull dir, molt important. Per tant, un lloc que hi hagi una font i que ragi, que sigui l'aigua bona, etc., no? Perquè hi ha llocs que hi ha font i no ragi, vull dir, Jo em fa la feta que és una cosa positiva i, per tant, val la pena de posar-hi molt l'interès.